La construcció de promocions immobiliàries canviarà la silueta urbana del país en un parell d'anys, especialment a la parròquia d'Escaldes, on està previst que es desenvolupi el centre financer. L'edificació d'habitatges de qualitat però assequibles és un mercat a l'alça, que respon a una demanda interna però també suposa un pol d'atracció d'inversors estrangers interessats en instal·lar-se al Principat. Una d'aquestes promocions se situa al costat de l'emblemàtic hotel Comtes d'Urgell d'Escaldes en Gordany i oferirà entre 7 i 10 pisos d'alta gamma. El projecte, impulsat per Orada Real Estate, compta amb el disseny de l'arquitecte Pere Espuga, tot un referent en el sector, responsable d'obres tan icòniques com el Consell General o la Ciutat de la Justícia. La idea del projecte, en aquest sentit, trobo que Orada l'ha encertat, que és una mica la filosofia del projecte, és fer una tipologia de vivenda destinada a client de fora, que és una vivenda àmplia, una vivenda de qualitat, però també qualitat per la gent del país, qualitat per la gent que vol comprar o fins per la gent que té que anar a viure al lloguer. Aquí a Andorra tenim un problema que estaria bé que es resolgués amb tot el que diem que està bé que es faci qualitat a partir d'ara. Llavors tenim un problema que tenim un parc immobiliari important, en molts casos vell, o un parc immobiliari molt destinat a apartament d'esquiador de cap de setmana, que són vivendes petites. Llavors la vivenda per gent del país, una vivenda normal, correcta, de qualitat, amb unes mides coherents, fa falta perquè no... Estem una mica amb els dos extrems, o estem fent alta qualitat de luxe, o tenim vivenda molt petita o vivenda vella, poc adequada a les demandes sostenibles actuals. Orada és una de les principals empreses del Principat d'Andorra que projecta, construeix i promou el desenvolupament integral de productes immobiliaris. I amb més de 15 anys d'experiència ha mantingut el seu esperit innovador, buscant sempre l'equilibri entre la qualitat i el preu. Aquests serien els 3 models de pisos que es projecten? Sí, aquests són 3, que en realitat són 2. O sigui, aquests van amb unes plantes, en principi són les plantes baixes, la primera i la segona, i les altres tota la planta és un sol pis per planta, que estan a les plantes altes. Són pisos grans, aquests són d'una ràtio de 140 metres quadrats, 3 habitacions. Aquests són 2 habitacions, 90 metres quadrats, vull dir que són pisos amplis. Llavors el projecte està pensat flexible en el sentit de que es puguin fer 2 tipologies diferents, o tota la mateixa tipologia del pis gran o tota la mateixa tipologia del pis petit, en funció de una mica la demanda que tingui Orada. Si té clients que volen pisos grans, doncs farem pisos grans. Si ve un inversor i els vol comprar tot el bloc per fer pisos més destinats a lloguer, hi ha aquestes 2 opcions. El projecte està pensat flexible. Adaptant-se a les tendències del mercat, els futurs habitatges es plantegen com espais oberts que poden canviar segons les necessitats de cada moment vital. No hi ha pilars, no hi ha estructura, són tot plantes diàfanes, que això permet, la distribució avui és aquesta, que jo trobo que és una cosa que s'ha de valorar a l'hora de comprar un pis. Llavors, intentar sempre que l'estructura estigui molt ben endreçada, en aquest cas no hi ha estructura, està a perímetre, no hi ha pilars, llavors que tu puguis canviar sales, tirar parets, eliminar habitacions, puguis tirar envans, puguis fer coses perquè el pis és net, no hi ha pilars pel mig, que no sigui un pis amb moltes hipoteques d'instal·lacions, d'estructura, que tinguis poc joc a fer canvis. I això està bé perquè en un moment donat de la vida, tens canalla, tens una casuística, després et fas gran, la canalla marxen, en tens una altra. I pel que fa als materials, perquè es veu un disseny modern, però alhora amb aquesta calidesa andorrana, no? Sí, més que res, una mica la idea és reinterpretar l'arquitectura de muntanya amb els materials pedra, fusta, vidre, però amb un llenguatge abstracte, un llenguatge contemporani, un llenguatge diferent, però que tingui l'essència de la muntanya. Llavors, a dins dels pisos, en principi tot, el terra és tot fusta, el balcó és fusta, que és fusta per tot arreu, l'envolvent exterior de l'edifici és una pedra fosca i els banys són amb gres de grans dimensions, amb gres blanc, tot molt polit, molt elegant. Aquesta és la idea. Amb la llei d'impuls de la transició energètica i canvi climàtic, es preveu que tots els immobles de nova construcció tinguin un consum d'energia gairebé nul. El sector avança cap a les edificacions sostenibles i la innovació arquitectònica permet tenir habitatges més eficients. De quina manera l'edifici permet l'estalvi energètic?
L'edifici, per una banda, està molt ben aïllat, no? És un edifici amb un aïllament de façana interior, exterior, façana ventilada, que tenim una transmitància de parets de 0,2, que és molt bona. I per un costat, el que són parets, a nivell de tancaments, tenim tancaments molt competents, no? Tancaments d'alta qualitat amb triple vidre, amb doble càmera. Tenim il·luminació LED, tenim instal·lacions d'última generació a nivell, sobretot, d'aerotèrmia per la calefacció i a nivell de renovació, que és un tema important, sobretot a l'hivern aquí a Andorra, que clar, quan obres la finestra marxa la calefacció. Llavors tenim el sistema aquest de doble flux instal·lat, previst, que això extreu aire interior viciat calent i impulsa aire exterior fred. Treus aire viciat, torna a entrar aire net, però la pèrdua energètica és mínima. El de la construcció és un dels pilars del creixement econòmic andorrà i s'ha mantingut en positiu els darrers 4 anys. Es preveu que el sector continuï expandint-se tant per la demanda d'obra nova com per les accions de rehabilitació. No, jo entenc que és cap aquí on s'ha d'anar, tant per elles com pel país. El país tot va molt de pressa, tots ens hem d'innovar, els tècnics, les constructores, les immobiliàries, per trobar el producte aquest, un producte de qualitat a un preu raonable. I hi ha un punt important, perquè a Andorra el parc immobiliari construït és important, és gran i és antic, ergo en molts llocs no està en condicions per respondre a les necessitats de sostenibilitat, i llavors és bo que anem cap a la rehabilitació. I aquest projecte jo trobo que està bé perquè estem rehabilitant un edifici existent, un edifici d'aquí a Andorra. Llavors és bo que preservem la natura, que no ho construïm tot, sinó que rehabilitem i construïm els cascs urbans consolidats. Perquè tant en l'arquitectura com en la vida es tracta de trobar l'equilibri, de dissenyar i de viure en entorns creatius, còmodes i sostenibles, on un se senti com a casa.